El partit d'aquest cap de setmana contra Dominicos, és un partit força important perquè és un rival directe, encara que estigui per sota nostra, ha demostrat que ha guanyat punts a camps difícils i si li donem més vida ell continuarà cap amunt i nosaltres no podem permetre'ns-ho. A dia d'avui la competició hi ha un clar líder que és el Sant Martí, tot i que ha perdut aquest cap de setmana, però és el que pensem que és el rival a batre i tot continuant la seva classificació està el Sarrià amb la Salle Montcada, dos equips molt forts i amb el Granollers. La resta estem tots prou igualats i qualsevol pot donar un ensurt i a qualsevol li pots donar un ensurt.